τούτο. Κοριά Σαρέου, Αρζέντρα Ονίτα Κι, Παρθένου Μιάτα Ντουαγγίρικα, el nostre conserge que jubila. Segurament els vostres mestres, les vostres mestres, ja us han explicat que això vol dir que deixa de treballar a la nostra escola perquè ja li ha arribat el moment de descansar de totes les tasques que ha estat fent fins ara. És un moment molt important per a ell, però també per la nostra escola i per vosaltres. Us demano, doncs, molta, molta atenció i respecte perquè hi ha moltes, moltes coses que li volem dir abans que marxi. Abans de 4:45 acabarem. El curs 2002-2003 vam començar aquest projecte que ha esdevingut l'Escola Les Fonts. I vam començar-lo algunes de les persones que som aquí. Paqui Grues, Roser Quesada, Carme Torrente i jo mateixa, Esperança Castan. En aquest viatge ens has acompanyat també tu, Joan, des de llavors i fins ara, sent un membre més del nostre equip i dels més importants. L'escola ha anat creixent amb tots els nens i les nenes que han passat per aquí i els que encara hi són, i amb els mestres i les mestres que s'han anat incorporant per anar tirant endavant el projecte que tu has compartit i has anat fent teu. Ara que et jubiles, és un bon moment per mirar enrere i donar-te les gràcies per tot el que has fet per la nostra, teva escola. Tots els moments de feina desinteressada, de complir amb el teu deure amb responsabilitat i compromís, de compartir alegries i també neguits, de fer realitat algun dels nostres somnis o idees potser una mica desorbitades, de mostrar-te obert i col·laborador, de tenir sempre aquesta actitud de servei i també, per què no dir-ho, d'aguantar algunes de les nostres neures. Com deia abans, t'ha arribat el moment de descansar de totes aquestes tasques a l'escola, perquè coneixent-te una mica, no crec que deixis d'actuar així allà on siguis. Però, si t'és possible, atura't una mica i gaudeix d'aquest temps que se't presenta en companyia de la teva família. I si et paga, ens vens a veure de tant en tant, perquè nosaltres tingues per ben segur que et trobarem a faltar, després de tant de temps de compartir el dia a dia. Perquè no t'oblidis de tots nosaltres, els alumnes de l'escola, amb la complicitat dels mestres, t'han preparat alguns records perquè te'ls enduguis amb tu i pensis en nosaltres. Els més petits de l'escola, les nenes i els nens de parvulari, les bombolles, les gotes, la parella d'enamorats, la dona innocent, el Garnica i les Manines et porten un llibre amb els dibuixos que han fet de tu. Et faran entrega del llibre l'alumna més petita i la més gran del cicle. Després de segon, de les classes de Gala i Dalí, dels Dracs d'en Gaudí i les Xamanelles de la Pedrera, t'han fet un llibre dels espais de l'escola per on tu t'has mogut, que el porten els delegats de la classe. Els de primer... El voler donar les gràcies per aquest temps que has estat amb nosaltres i moltes gràcies i molta sort. Ara et donarem un regal perquè te recordis a nosaltres. Gràcies i bona sort. Les nenes i els nens de tercer i després de quart, de les classes de Van Gogh, Leonardo da Vinci, Eduardo Arroyo i Andy Warhol, t'han preparat un llibre de passatemps d'aquests al que tu ets tan aficionat. A veure, ja li podeu portar. Els de tercer...
els nens, les nenes de 5è i de 6è, els més grans de l'escola, una abraçada.